És el resultat del treball conjunt de dos gegants del rock and roll com són Mick Jagger i Dave Grohl. Una cançó enèrgica i plena de ràbia, composta i cantada pel líder dels Rolling Stones i on Dave Grohl, fundador de Nirvana i Foo Fighters, s'ha encarregat d'enregistrar les guitarres, el baix i la bateria. Es tracta d'una col·laboració aïllada i fruit dels mesos de confinament on Mick Jagger, de 77 anys, dispara contra les restriccions provocades per la pandèmia i somia amb una tornada a la normalitat.